Pensem un moment en el segle XVIII, una època on la raó i la ciència semblaven la gran promesa per il·luminar el món. Però què passa quan tota aquesta onada de progrés i llum xoca de ple amb una terra que justament acaba de perdre les seves llibertats? Doncs aquesta és la història que volem explorar avui, la de la il·lustració a Catalunya, una lluita fascinant per mantenir encesa la llum en plena foscor. Per entendre bé aquesta història farem un viatge en 5 etapes. Primer, anirem a l'origen de tot, l'esclat de l'era de la raó a Europa. Després, aterrarem a la realitat catalana d'aquell moment, un context, com veurem, gens fàcil. Explorarem com les escriptors s'ho van fer per sobreviure en temps de crisi, coneixerem algunes de les veus que van mantenir viva la flama i, al final, descobrirem un llegat sorprenent, un que potser no esperàvem. Som-hi, doncs. Comencem pel principi, perquè abans de posar el focus a Catalunya hem de comprendre bé la magnitud d'aquesta revolució intel·lectual que estava saquejant tot el continent europeu. La il·lustració, més que un moviment, va ser una idea absolutament trencadora. La proposta era, en el fons, simple però alhora revolucionària. Fem servir la raó, el nostre intel·lecte, per entendre el món. El coneixement, deien, era l'eina definitiva per construir una societat millor, per deixar enrere, d'una vegada per totes, les supersticions i els dogmes que no es sostenien. I com ho portaven a la pràctica? Doncs tot es basava en uns principis molt clars, els que veiem aquí. Es tractava de posar la raó per damunt de la tradició, de tenir una confiança gairebé cega en el progrés, d'entendre que l'educació era la clau de tot. En essència, la idea era qüestionar-ho absolutament tot per poder avançar. Bé, ja tenim el panorama general. Però ara veurem com aquesta onada brillant d'idees noves topa amb una realitat molt, molt més dura a casa nostra, a Catalunya. Per a Catalunya, el segle XVIII no comença amb optimisme, ni de bon tros. Comença un autèntic trauma. L'any 1714 marca el final de la Guerra de Successió i amb això la pèrdua de les institucions pròpies. Només 2 anys després, el decret de nova planta ho fa tot oficial. Aquest és el punt de partida, una cultura que, de sobte, ha de trobar la manera de sobreviure en un escenari polític completament nou i, diguem-ho clar, hostil. I és clar, aquesta nova realitat política va tenir una conseqüència directa i brutal sobre la llengua. El castellà es va imposar com l'idioma oficial de l'administració, de l'educació, de l'alta cultura, i el català, doncs va quedar relegat a l'àmbit de casa, al carrer, a l'església. En definitiva, va deixar de ser una llengua de poder. La pregunta, doncs, és inevitable. Com s'ho fa la literatura per sobreviure, per adaptar-se en un entorn tan i tan desafiant? Doncs passa una cosa molt curiosa. Enmig d'un context de desordre polític i social, la literatura busca precisament el contrari, l'ordre. Els escriptors abracen el neoclassicisme, un estil que, de fet, encaixa perfectament amb els valors de la il·lustració. És una aposta clara per la raó, per l'equilibri i per la claretat, com a antídot al caos exterior. Aquest mètode neoclàssic era gairebé científic, com una fórmula. Primer pas, buscar l'ordre i l'equilibri en l'escriptura. Segon, fer servir estructures lògiques, clares, racionals. I el tercer, i potser el més important de tots, escriure amb un propòsit didàctic. La literatura ja no estava només per entretenir, ara tenia una missió, havia d'ensenyar. I això va ser un gir de 180 graus. Com diu aquesta idea, la funció era claríssima, ensenyar. La literatura va passar a ser un passatemps, a ser una eina per al progrés, una eina per difondre coneixements, ja fossin científics, morals o tècnics. En resum, la literatura havia de ser útil per a la societat. Però tot i les enormes dificultats, sempre hi ha gent que no rendeix, i en aquell segle XVIII ja va haver diverses figures clau que van mantenir viva la flama intel·lectual. I qui eren aquestes veus? Aquí en tenim 2 exemples molt representatius. El més fascinant és veure com aplicaven les idees il·lustrades a camps ben diferents. Per una banda, Antoni de Capmany, que va defensar la modernització econòmica i el progrés, i per l'altra, Fèlix Amat, que va intentar una cosa dificilíssima, conciliar la fe amb la raó. Cadascú des del seu àmbit, però tots 2 lluitant per al mateix, per la modernitat. Molt bé, tot el que hem vist fins ara ens porta directament a la gran pregunta, al nus de tota aquesta qüestió, que és el llegat que va deixar aquest període. A veure, si pensem en la disminució de llibres publicats en català, en la pèrdua d'estatus de la llengua, és del tot lògic preguntar-se si el segle XVIII va ser senzillament una època perduda, una mena de forat negre per a la cultura catalana. Doncs la resposta pot sorprendre, però és un no rotund. Aquella època, de crisi, no va ser un final. Va ser just el contrari.
Va ser un període de preparació, un moment fonamental. No va ser la fi de res, sinó el moment de plantar la llavor. I per a què va servir tota aquesta preparació? Doncs precisament per això. El racionalisme, el rigor intel·lectual, el pensament crític de la il·lustració, tot això va construir els fonaments sòlids sobre els quals, un segle després, es va poder aixecar la Renaixença, la gran recuperació cultural del segle XIX. En definitiva, i aquesta és la idea clau amb la que ens hem de quedar, sense aquella il·lustració no es pot entendre res del que va venir després. Aquell període tan difícil va ser paradoxalment el que va donar les eines intel·lectuals necessàries per al futur. Va ser el temps de sembrar allò que més tard floriria amb força. I tota aquesta història ens deixa amb una reflexió final que ressona fins avui, oi? Ens fa pensar de quina manera els reptes que vivim en el nostre present, per difícils que semblin, estan plantant les llavors i construint els fonaments del nostre futur.